Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Estem a les portes d'un cap de setmana i ja es poden fer a la idea que l'horatge que anem a tindre durant tot el cap de setmana, tant dissabte com diumenge, serà molt paregut al d'avui. O sigui, que veurem molt poc el sol i l'ambient serà més fresquet. Perquè hem tingut presència de boires, de núvols baixos des de primera hora del matí, afectant sobretot les zones litorals i prelitorals del Castelló, bona part de la província de València, i només s'han lliurat dels núvols el sud de la Comunitat Valenciana i les zones de més al nord, interior del Castelló o del nord de València. Les boires que arribaven este matí fins a la zona centre de la península han anat dissipant-se al llarg de les hores, però no han acabat de desaparèixer del tot a la Comunitat Valenciana ni en punts de la Vall de l'Ebre. Repassem les temperatures màximes d'avui, que a la major part d'observatoris han quedat per davall dels 15 graus. No obstant, han pujat lleugerament a les zones de més al nord, on hem tingut una miqueta més de sol, i s'han mantingut, com les d'ahir, a les zones de litoral de la meitat sud de la comunitat, on també s'ha vist un poc el sol, destacant aixòs 15 graus que hem tingut a Tavernes de la Vall d'Igna, també a Teulada, a Setge de Finestrat, d'Alacant, d'Elx o d'Orihuela. I a la resta de temperatures entre els 10 i els 14 graus a la major part de la comunitat. Demà comencem també el dia amb presència de núvols baixos. No descartem que fins i tot demà els núvols siguin més compactes i puguin deixar alguna precipitació de caràcter dèbil en punts del litoral de València o del nord d'Alacant. Aquestes zones marítimes del sud de València, centre de València i d'Alacant, el vent bufarà una miqueta més fort de xaloc, deixant la mar més alterada, i de vesprada encara quedaran núvols, però difícilment ja deixaran cap gota. Serà fins i tot més fàcil que es trenquen els núvols a partir de migdia i que es vegin ullades de sol. Les temperatures, tant les màximes com les mínimes, pràcticament idèntiques a les d'avui. Les temperatures més altes, de nou al voltant dels 15-16 graus en punts de la costa, entre els 13 i els 15 a les comarques més centrals i entre els 11 i els 14 en punts de l'interior. Diumenge també serà un dia amb bona cosa de núvols, especialment en punts de la costa, a la meitat sud de la comunitat, amb temperatures sense canvis, i estem pendents d'aquesta xicoteta inestabilització de l'horatge de cara a dilluns i a dimarts. Dilluns començarem la setmana, començarem el dia amb sol, fins i tot amb una miqueta de vents de llebeig que podien fer pujar les temperatures, però a partir de la vesprada i de cara a última hora del dia, el cel quedarà ennuvolat, podran registrar-se precipitacions de caràcter dèbil en punts de la costa, sobretot de la meitat sud de la comunitat, i dimarts començaríem el dia amb encara bona cosa de núvols junt a la costa, alguna goteta, però amb tendència a anar trencant-se els núvols i a imposar-se de nou el sol. Litotúria ha patrocinado l'Orache.